Hola nois i noies, abans de començar el vídeo simplement us volia dir una cosa. Us volia dir que no teniu ni idea de com m'ha costat inflar els globus i col·locar-los. Es mouen que dóna gust. I jo, com visc a la casa dels Barrufets, doncs mira, no tinc espai, però ho he aconseguit. Així que ja podem celebrar que ja som 1.000. De fet, un pèl més de 1.000, però ja som 1.000. Anem poquet a poquet, però anem cap amunt. Així que moltíssimes gràcies a tots per haver-vos subscrit, per seguir el canal, els vídeos, les receptes, comentar, aguantar-me. Moltíssimes gràcies. Espero que continuem creixent, que hi hagi molta més gent movent contingut en català a les xarxes. Així que bé, no m'enrotllo més i seguim amb la recepta. Som-hi! Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta. I què és el que estarem fent avui? Doncs avui estarem fent un gelat, perquè jo recordo que quan era petita es van posar molt de moda, o com a mínim a casa meva es compraven molt sovint, els gelats aquests que eren com llimones gelades, o taronges, fins i tot havia arribat a veure, i pinya em sembla que fins i tot. Bé, doncs em venia molt de gust fer aquesta recepta, així que avui estarem fent llimones gelades. No m'enrotllo més, comencem! Doncs comencem, i primer de tot el que farem serà buidar les llimones. Jo ja les he rentades i les tinc aquí ben netes. Així que som-hi. Començarem tallant per aquí, perquè això ho utilitzarem de tapa. Li traurem la polpa i això ho guardarem. Aneu en compte de no trencar la pell. Hem d'intentar buidar la llimona sense trencar la pell. Així que amb una miqueta de paciència anem buidant. I mireu, ja he deixat una més o menys neta, tot el que he pogut. He intentat treure la pell aquesta blanca, però intentant no trencar la llimona. Així que la guardem i continuem. També us podeu ajudar amb una cullera. A mi m'ha anat potser millor que el ganivet. I seguim. Ja les tenim. Les tenim buides. He intentat treure tota la pell blanca possible sense trencar la pell. I ara que les tenim així, les ficarem en una bosseta perquè les portarem al congelador. Mireu, i això ho tindrem al congelador unes 3-4 horetes. Aquí he reservat aquesta llimona perquè ratllarem la pell i la polpa també l'he reservat perquè l'exprimirem. Bé, i la polpa que havíem reservat, ara el que farem serà treure-li tot el suc. Així colarem i ens quedarà només el suc de llimona. A la llimona que havíem reservat li ratllarem la pell. I la reservem. I la llimona que ens ha quedat també l'exprimirem, perquè aprofitarem el suc. I ara agafem un bol i afegim la llet condensada. Anem a batre una miqueta. Afegim la pell de llimona
I a poc li anirem afegint el suc de llimona sense deixar de batre. I ja ho tenim. Això de moment ho reservem. I anem a muntar la nata. Li anirem afegint el sucre mentre muntem. I li anirem integrant a poc la barreja que hem fet abans amb la llet condensada per anar-la integrant. A moviments envolvents i en compte de que no baixi. Posarem el nostre farcit a dins d'una mànega recuperem les nostres llimones, les he posat en aquest got perquè m'ajudi a que s'aguanti mentre les farceixo. I també les posaré així al congelador perquè no vull que es caiguin, es tombin i es buidin. I ara simplement es tracta de farcir-les. Deixaré una muntanyeta. I ara que ja les tenim farcidetes, simplement es tracta de posar la tapa. Ara el que farem serà posar-les al congelador i fins l'endemà. I us ensenyaré com han quedat. I mireu les nostres superllimones. Ja estan fetes, ja s'han congelat, les he tingut tota la nit al congelador i aquest és el resultat. Jo crec que tenen una pinta molt bona. Així que ja ho sabeu, bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la de les llimones gelades. Espero que proveu a fer-ho, que us hagi agradat, que us quedi força bé i que m'ho expliqueu. Aquí sota, que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Aquí us deixaré la meva adreça d'Instagram i dit tot això, ens veiem la propera setmana. Adeu!